L'Ajuntament ha editat sobre la base del Google Maps un mapa de masies que situa més d'un centenar d'edificacions del terme municipal de Cardedeu. La majoria en sòl no urbanitzable i permet ubicar-les a partir del seu nom. El mapa inclou masies catalogades i habitatges inventariats, així com algunes masies ubicades en sòl urbà. A més, pel que fa a les masies que estan catalogades, s'hi inclou un enllaç a la fitxa del catàleg municipal. L'origen de la causa de l'edició d'aquest mapa s'ha de situar a partir de la demanda d'alguns veïns del barri de la Coma que argumentaven que era molt complicat explicar com arribar als seus domicilis. Que fan una petició als polítics dient doncs, a veure si podíem des de l'Ajuntament fer alguna eina que els hi servís perquè la gent aliena doncs, al municipi pogués trobar aquelles cases que tenen doncs, un topònim que si no ets del poble és difícil que ho coneguis. Bàsicament era qüestió de agafar tota la informació que teníem amb altres planells, bàsicament planells de planejament, d'ordenació del territori, on la llei d'urbanisme indica que un dels planos que hem de tenir o un dels inventaris que hem de tenir són les masies i habitatges que estiguin sent en sòl no urbanitzable. O sigui, aquesta informació hi és. L'única cosa que està posada amb altra molta informació i fa difícil de discriminar-la. Aleshores doncs, vam pensar que una eina com el Google Maps podia ser molt útil perquè únicament podíem tenir aquella informació que desitjàvem, que era la ubicació de tots els topònims. El mapa es pot visitar a través del web de l'Ajuntament a l'apartat Guia del Municipi. A partir d'aquí, doncs, bueno, ordenar-los alfabèticament i afegir-los altra informació com, doncs, com podia ser doncs, aquelles masies més antigues o aquelles masies catalogades que tenen un especial interès arquitectònic, mediambiental o de reserva del patrimoni. Aquesta fitxa ja està creada, forma part de la documentació del Pla d'Ordenació Urbanístic Municipal. El que hem fet és seccionar-la doncs, cadascun dels edificis, de manera que quan tu feies doncs, un enllaç amb una masia doncs, catalogada, et dona accés a la fitxa del catàleg. A partir d'aquí, això està obert, doncs, per exemple, perquè se li pugui doncs, afegir qualsevol altra informació que es cregui doncs, interessant. El mapa inclou 114 masies i edificis, amb els seus annexos. Aquesta xifra, però, pot variar, ja que resta oberta a fer-hi modificacions i actualitzacions.